que dius que et van mostrar els representants de molts de països, de quina manera es pot traslladar políticament? Clar, a veure, quina incidència tenen en els seus països? Clar. En l'opinió pública. Sí. No en l'opinió pública, en l'opinió pública. Amb els governs, volem dir. No, sí, primer l'opinió pública, després que aquesta opinió pública sigui fos i els seus governs, ja diguem aquí tots els governs respecte al tema català. A veure, el que és important és que moltes vegades parlem d'Europa com si fos d'Unió Europea. Europa és molt més. I Europa és molt més que aquests tres organismes que representen la Unió Europea. I per tant tenim molt, vull dir, a veure, la gran majoria dels missatges i de les converses que han pogut tenir en l'aspecte que comentes, Eduard, de l'opinió pública, evidentment és totalment a favor. De fet, les pressions i les comunicacions internes que poden haver dels diferents governs que arriben de moviments socials, think tanks, acadèmics i demés, és en el sentit de la defensa dels drets dels catalans. I un dels drets és el dret a la independència. El dret a la independència és reconegut, perquè no pot ser d'una altra manera, perquè són molts els països europeus que són independents perquè han exercit el dret a la independència. 33 nous estats des de 1990, el 52% dels estats del Consell Europeu són estats des de 1900. Per tant, no és res excepcional la independència, com tampoc és res excepcional totes les pressions anteriors a que no es faci la independència. Tot això és normal, simplement el que s'ha de fer és notar-ho en el parany de creure't el farol. En quant a quines són les perspectives que podem tenir de suports, per començar, el reconeixement internacional no és només que donin suport als governs. Catalunya té milers de tractats amb organismes mundials que funcionen el dia a dia. Com a país tenim tractats público-privats, privats, públics, amb tot el món, i això funciona cada dia. Una manera de reconeixement és que tots aquests acords que tenim, comercials, universitats, de cultura, de tots els aspectes d'una economia i de la vida de la societat d'un país, continuaran. Això ja és un reconeixement, diguéssim, de facto del dia a dia. I després, evidentment, hi ha el reconeixement diplomàtic dels estats, però que sembla que aquest sigui l'únic important. I hem de recordar que els estats estan governats per partits polítics. Partits polítics amb els seus interessos geopolítics i econòmics. Però això no ens ha de fer por, perquè un país no funciona perquè un altre país es reconeixi diplomàticament, sinó que les empreses i els diferents sectors i aspectes d'una societat et vagin reconeixent amb el dia a dia. Però evidentment que hi haurà governs que jo estic convençuda que ens reconeixeran d'una manera fàcil. El que passa és que ens tornem a trobar com ens vam trobar el 2014 amb el referèndum. Clar, el 2014 hi havia gent important a nivell internacional que quan l'expresident ho va canviar, ens va dir, bueno, menys mal que no us vam donar un suport explícit, perquè ens haguéssiu deixat amb el deixar en l'aire, perquè sou vosaltres que ho heu canviat. Sí, però ara passa el mateix. Si tothom tenia clar que anàvem a declarar la independència i algú diu abans, sí, dono totalment suport que ha de trobar la independència, i llavors resulta que la suspenem, aquesta gent, clar, queden en una posició compromesa diplomàticament amb el món. Per tant, és lògic que tothom demani que siguem nosaltres els primers a demostrar que ens ho creiem. I els primers en fer efectiu els fets polítics perquè els altres, un cop hi ha un fet polític, puguin reconèixer. En aquest sentit, per exemple, l'estat belga, hi ha gent en el govern de l'estat belga que ja han reconegut que amb una independència de Catalunya ells ho reconeixerien, encara que això signifiqués doncs, que el govern belga pogués dissoldre's o que passés el que passés. Sí, només una cosa referent a això. Abans parlava de l'opinió pública i com aquesta opinió pública pot acabar influint en els seus governs, però també fem una mica l'exercici al revés. Nosaltres, quan llegim el diari cada dia, quants problemes d'arreu del món llegim? Moltíssims. Això es converteix en una dèria per nosaltres? No. Vull dir, continuem fent la nostra vida amb normalitat, i difícilment el nostre vot va encaminat a solucionar el conflicte d'Uganda, per dir alguna cosa, no? Per dir un nom així a la babalà.
Llavors, per això vull dir que els governs internacionals difícilment, la gran majoria es plantejaran la qüestió catalana fins que no trobin que aquest problema pot ser un problema per als seus propis interessos. I per tant, perquè s'ha generat una situació d'inestabilitat molt gran en una part d'Europa que necessiten sufocar perquè no porti problemes econòmics també a les seves economies, perquè no el desestabilitzi en ells. I això és important tenir-ho en compte. Per tant, no hi ha una via fàcil, com deia abans. És a dir, hi haurà una situació de conflicte abans que ha de portar a molta gent a interessar-se per aquesta qüestió perquè no els perjudiqui a ells. Perquè al final tots mirem pels nostres interessos. I al final tots anem fent la nostra vida sense parar atenció al que passa en altres països, sempre i quan no ens afecti. Això és així. Hi ha una cosa que potser no us heu parat a pensar. Vosaltres parleu de la part diplomàtica. Ara bé, ara jo parlo de la part de la ciutadania. Una cosa que ens amoïna molt és que nosaltres som un poble pacífic. Nosaltres no tenim exèrcit. I ara ens hem donat compte de que aquesta gent no s'estarà de res, i si tenen que aplicar el 155 i han de llançar l'exèrcit al carrer, malgrat que hi hagi un article número 7 que diu que qualsevol estat membre pot estar expulsat de la Unió Europea per fer que el seu exèrcit carregui contra la població, la pregunta és què passaria en una situació hipotètica de que aquest govern fes servir aquest exèrcit per atonyillar a tota la gent. Què fem? Perquè no tenim res en què defensar-nos, només tenim les nostres mans i la nostra voluntat. Què fem? Jo entenc que amb l'experiència de l'1 d'octubre podem pensar que aquest escenari és possible perquè hem vist com ens pegaven, no? Però, sincerament, l'experiència de l'1 d'octubre és una experiència de victòria. Sí. Sí, la guerra no guanyarem mai, si no guanyarem la pau no guanyarem la guerra. Sí, bueno, però aviam, no tenim exèrcit, però si et surt la punxa, si et surt l'exèrcit en massa a repartir a tot Déu, què fa la població? Al final, bueno, no fa res. Bueno, vale. Però és que el que volia dir és que jo, és que, a veure, sincerament, per això deia, que com que tenim la imatge de la policia carregant en contra, és normal que ara aquest escenari la gent el vegi més factible o més possible. Però és que la realitat és que no l'és. No l'és gens possible. No és factible. Parlem de l'economia, parlem del deute espanyol respecte al mercat. Parlem que cada dia el mercat europeu ha de costar 200 milions d'euros per poder pagar pensions, per poder pagar les factures espanyoles. Parlem que estem en una comunitat europea perquè l'article 7 precisament prohibeix a l'exèrcit que surti al carrer, i parlem que el dia que ho faci, doncs alguna cosa passarà. I si no, Europa es quedarà a les calces. Això... Tampoc és lògic que la Guàrdia Civil i la Policia Nacional surti a fotre-te pals i ningú ha sortit a defensar-me. Però pensem que... Directament no, indirectament sí. A la tarda ja no l'hospital. Indirectament, indirectament... No tot arreu, eh? No, no, el Rius a l'alcalde va acabar a l'hospital. I van estar a punt d'entrar a Campins, ho sé. Quan l'alcalde va passar. Esponellà van entrar a cops de destral. Però el ritme que tenia del matí, el ritme que va tenir del matí... A les 5 de la tarda entraven a les organitzacions. I sabeu que hi ha hòsties d'anàvem, però no hi ha les hòsties. A veure, per què no... Va, res d'on un punt, res d'on un callo. No hi ha així, el tema de la violència policial de l'estat espanyol, entre cometes, és una violència, deixa'm posar cometes, de molt baixa intensitat, si tenim en compte, és a dir, amb el que estaves plantejant tu. Tot i així, això sí que ha generat, és a dir, ha generat debat arreu del món, siguin cops de porra, no siguin trets ni morts, i això ja ha generat debat arreu del món. Per tant, imagina't una situació com l'exèrcit. O sigui, s'ha pronunciat les Nacions Unides, s'ha pronunciat la Comissió Europea, s'han pronunciat diversos estats sobre el tema, no de la independència, però sí de la violència policial. Imaginem-nos amb una escala més alta de violència. Jo crec que això no es pot arribar a... Però és que és el que fem,